El Jaragua és una embarcació construïda a Porto Colom l'any 1960 per mestre Antoni Creus Ensenyat. D'ençà ara, aquesta embarcació ha passat per diferents restauracions, però des del 2009 s'ha anat deteriorant. La falta de temps i dedicació han fet que la família que el tenia i l'havia fet construir no pogués continuar cuidant-lo. És en aquest moment quan el Jaragua arriba a les meves mans. Des de la primera vegada en què el vaig veure, alguna cosa em va cridar. Va sorgir un sentiment de protecció i admiració a la vegada. Aquesta embarcació no podia morir. Havia de tornar al seu moment d'esplendor. Des d'aquell precís moment tenia una nova missió: fer tornar a navegar el Jaragua. Jo soc Andreu, un apassionat de les embarcacions tradicionals. Estàs en el projecte Jaragua. Hi ha una cosa que m'agradaria deixar molt clara. Durant tota aquesta sèrie d'episodis veureu que jo faig pràcticament tota la feina. Jo tinc la gran sort de comptar amb l'assessorament, amb l'amistat de diferents mestres d'aixa, el cas meu particular de Mallorca, perquè són de Mallorca, però que sense el seu assessorament jo no podria estar fent aquesta feina. Amb això què vull dir? Vull dir que si qualcú de vosaltres té ganes d'emprendre un projecte com aquest, és important que vos poseu en contacte amb les persones, professionals, mestres d'aixa, que vos ajudin i vos ensenyin un poc per on heu de començar, que vos marquin un poc el camí. Segons quin tipus de restauracions se poden fer molt feixulles i el que a primera vista pareix que seran poc temps acaba sent una eternitat. I molts de projectes potser moren dins d'aquesta eternitat. Problemes que ens pensaven que no trobaríem i trobam són els que poden dur en el fracàs del projecte. No hem de tenir por, simplement ens hem d'assessorar bé, hem de saber com hem de fer les coses i tirar endavant. De fet, si tota aquesta sèrie de vídeos que estem fent serveixen perquè només una sola persona arregli una barca i li doni una altra vida, ja haurà valgut la pena.
Segurament, en aquestes altures del vídeo vos estareu fent preguntes de d'on ve aquesta embarcació, qui eren els seus propietaris, de on venen de Jaragua, quina finalitat tenia aquesta embarcació, qui la va fer construir. Pues qüestions com aquestes les me vaig fer jo en el seu moment i vaig tenir la gran sort de trobar un familiar de la persona que va fer construir el Jaragua. El Jaragua era del meu germà, se podria dir, perquè tot ve de Santo Domingo, això. Comencen la família que nostra eren fusters, pobres, normals, feien persianes, feien bobuls, feien de tot. I un germà de mon pare va voler provar fortuna, se'n va anar a Santo Domingo, va tornar d'estat d'un parell d'any ben ric i va armar una barca en el port, que se deia una lanxa ràpida que se deia Santo Domingo. I posteriorment varen fer una vela amb una llanxeta feta aquí, una llanxeta preciosa que ja l'emplearia després. I cansat de la llanxeta i volguent provar més, se varen fer un llogut i li varen dir Jaragua. La llanxeta va passar en el meu germà i jo i ells empleaven el Jaragua, però clar, s'havien d'anar en l'hivern i el varen deixar en el meu germà que se'n cuidés. El meu germà se'n cuidava, en l'estiu venien i quan havien de menester el Jaragua el s'enduen. Jaragua és una platja de Santo Domingo allà on ells anaven a disfrutar. L'americà va fer aquesta barca per ells. Però en Biel era gent de la mar, el meu germà, i jo poquet per anar als banyos. El Jaragua ha aguantat molt, en Biel va disfrutar i jo disfrutava la llanxeta. Ens vam desfer de tot, perquè d'això ja... Si bé en un primer moment no me pensava el Jaragua estigués tan malament, no va ser fins que van enllevar el motor quan varen veure el veritable estat amb el que estava. Pràcticament totes les costelles o cudernes estaven podrides. La costella, o cuderna, com més endavant t'explicaré, de manera detallada, està formada per madís, l'estamanera i el quilamot. Són les tres peces que conformen la cuderna. El veure que un temps, el forro en les cudernes s'empernaven amb llautó o en caure, però entre elles mateixes molt de pits empleaven tatxes de ferro. Això és un mal que ferro i aigua crea òxid i l'òxid podreix la fusta. Quasi totes les costelles estaven tocades allà on hi havia aquests passadors de ferro. Per tant, no queda més remei que s'engegar completament tot fins que trobem fusta bona.
Una de les coses més importants a l'hora de plantejar-se restaurar una barca és la manera en què aguantem la barca. Hem de tenir en compte que les barques de fusta estan sotmeses a diferents forces, no? I la manera en què la posem a damunt els parats és molt important. Hem de pensar que no és el mateix fer un manteniment que pot durar una setmana, 15 dies, un mes inclús, o una restauració que probablement se mos allargarà molt més temps. En general, totes les barques, tant siguin de fusta, de plàstic o de ferro, estan sotmeses en aquestes forces. Són les forces de ruf i trencament, en castellà conegudes com arrufa i quebranto. Generalment, les embarcacions és millor que estiguin sotmeses a ruf que no a quebrant. Li dèiem a ruf quan la proa i la popa de l'embarcació està un poquet més elevat que el centre de la quilla. En canvi, li dèiem quebrant quan és la situació inversa. La proa i la popa van un poquet més baixes que el centre de la quilla. En aquest cas, la quilla estaria sotmesa a una força que podria generar un trencament. Per això, és superimportant, a l'hora de posar l'embarcació damunt les fustes o damunt els parats, separar-les el màxim possible perquè se generi un poquet més de lo que diríem a ruf, que no, si acostam les fustes cap en el centre, generaríem el que se diu quebrant. I això podria dur a que durant una restauració molt llarga, la barca o la quilla tingués tendència a agafar vici a una postura incorrecta. Us volia mostrar un poquet les eines que emplearé per fer la restauració d'aquesta barca i després tallar on emplearé per fer feina. És important tenir el taller allà on faràs la feina a prop de la barca. Així cada pic que hagi de fer qualsevol tall, qualsevol feina, qualsevol cosa, ho tens tot molt més a mà. El més important que tenc és una serra sin fi, que se diu. Aquesta l'he pogut comprar de segona mà. Després també tenc una passadora de gruix, que en el mateix temps et s'apilla, una ingletadora que ens permet fer talls a 90 graus i en diferents ànguls, un berbiqui de columna, eines per esmolar tot tipus de puntacorrents o planes, una fregadora de banda, berbiquís o atornilladores, planes, puntacorrents, premses per fer encolades, després també tenc aquesta màquina, que és una màquina de fer traus, que se diu. Serveix per fer diferents forats a fustes, però no és excessivament necessari per la feina que faig. Màquines de disco per fregar, moladores. I això és un poc tot el taller i les diferents màquines que emplearé. Aquí tenim el motor del Jaragua, és un soler dièsel molt antic, que en un principi no sé si emplearé, perquè, bé, l'haurem de revisar. Les restauracions s'allarguen moltíssim dins el temps, i durant tot aquest temps no tot ha de ser feina. Just ara tinc un company que estan preparant un llaüt per sortir a ballar. És un llaüt tradicional, preciós, construït l'any 1975, i si vos interessa, me podeu acompanyar.
O veig quina pau que donen a ballar vela? Bé, si la que heu vist avui en aquest episodi vos ha agradat, per favor esteu un poc atents a tots els altres que anirem pujant i anireu veient un poc el procediment de com anem arreglant aquesta embarcació que tanta necessitat té. Moltíssimes gràcies, ens veiem en el pròxim episodi.